el taller que treballarem avui té aquest títol que tenim apuntat a la pissarra, l'amor no és com el van explicar. El que farem serà anar veient algunes escenes d'algunes pel·lícules, segur que hi ha moltes que us sonen o que les heu vistes. Així d'entrada, a vosaltres, quines idees us venen al cap o quines paraules us venen al cap de com són aquests homes que apareixen als anuncis, a les pel·lis? Guapos. Vale, aquesta és una primera. No acostumen a ser lletres, no? Què més? Alts. Una altra condició física. Rics, normalment. Les dones? Ben vestides. Què més? Ben marcat. Tot, no? Amb un cos així... Tot. Allò, amb un bon... Molt maquillades. Diria sexis, potser. Sí. Ai, la sexis. I tot, vale. Sexis. Com són elles? Cregudes. Són cregudes, van molt de guais, es fan antipàtiques. Prepotents, per qui digueu? Prepotents, fines i romàntiques. Val. I parlant de romanticisme, anem a parlar de com és aquest amor que apareix a les pel·lícules. Que tot va bé, sempre. Tot va. Tot meravellós, no? Sempre passen coses entre mig, no? Però sempre acaben junts. Són fàcils. Molt bé, doncs amb aquesta reflexió que hem anat fent, anem mirant algunes escenes i després les comentem, d'acord? Después de esta pinta me pasaré la tarde meando. Mi mujer no me deja. Ahora está con ese cabrón. Le dije, tú eliges eso, él o yo. Me contestó, me quedo con el cabrón. No habrá tiempo para invitarte a otra. Y francamente, creo que como pavo no valdrías ni un carajo. Què us ha semblat aquesta escena i aquesta manera d'entrar-li, no?, a la noia, aquesta manera de lligar? És de xulo. És de xulo, vale. Us ha agradat? Sí. Sí. Als nois us ha semblat... No sé, penseu, hòstia, quina bona idea, això. Hem flipat. Hem flipat? Què vol dir? Que és una cosa que... No sé, s'ho creu. I a vosaltres us ha agradat? Sí. Per què? A veure, que és una mica xulo, però que almenys... Com ho intenta. Sí, perquè si et ve allà un tímid i... Saps? Sempre és millor que tingui seguretat en ell mateix. Com deu ser que és noi en la vida normal? Xulo. I les persones xules com són? Dominants. Una mica preocupant. Dominants. Us sembla que és una cosa positiva, que fa bé en una relació? Potser una actitud de dir, hola, vols prendre una cervesa, t'invito... Ja, això ja seria com més d'igual a igual, no? Potser no és tan pel·liculero, però segurament és més respectuós. Això és un primer contacte, no? Però després hi ha un altre dia. I són actituds, no?, que a vegades són una miqueta com... Bueno, hem de tenir com l'antena col·locada, no? Una miqueta la senyal d'alerta, no?, de que potser això, que d'entrada ens agrada tant, doncs després potser no és tan meravellós, no? Anem a passar a una altra escena. ¿Dónde está Mark? En realidad... ¿Quién es? ¿Betty? Cabe. Bridget. Hola, Mark. Hola. Compañeros de trabajo de Mark. Hola, buenas noches. Veo que todo está controlado. Un gráfico excelente. Bonitas piernas. Gracias. En una relació de parella, què creieu? Que els gelos són bons o són dolents? O si tens gelos... No sé, jo crec que la mostra és també una mica que l'altre té. Penseu que són un signe només de no confiar en l'altre? I amb ella confia? No, perquè no es creu molt guapa. L'altre és guapa, amb les cames llargues... És a dir, que ja estem veient que aquests gelos potser tenen més a veure amb un mateix. Amb alguna por que tenim de nosaltres mateixos? Sí.
Por de què, per exemple, amb una relació de parella? De perdre. El tema és que jo què vull? Vull una relació de confiança on l'altra persona em digui me'n vaig amb aquest amic a fer no sé què, després torno tal, i jo estigui tranquil confiant en l'altra persona? O una relació de patiment, de paranoia, de tu què m'has fet, justifica'm, digue'm, tal. Va, això és el que hem de pensar, què volem. Ho heu pensat alguna vegada que els gelos tenen que veure potser més amb les nostres inseguretats? Pots. El chupetón en el cuello. ¿Quién te lo ha hecho? Nadie me lo ha hecho. No puedo creerlo. ¿El qué? No puedo creer que me haya sido infiel. Cuando estoy aquí, me entrego todo a ti. Es más de lo que haces tú. Te has vuelto egoísta, nene. No sé, te ha entrado la histeria de poseer. No sé, dame un poco de eso y de aquello. Y dame esas putas... ¿Manzanas? ¡Sí, manzanas! Pero claro, las manzanas no son suficientes para la fabulosa señora Quinn, ¿no es cierto? Ella quiere naranjas chinas, ¿eh? ¡O papayas! ¿Qué pasa aquí, con esta escena? Se le va la olla. Están diciendo que ha hecho una cosa y él, ¿qué hace? ¿Lo reconoce? No. Lo niega. Diu que això és una escena de violència, sí, o no, sí. Perquè realment ell no l'ha pagada. Ja, però sí, està agredint, no? Amb les paraules, amb el to, amb l'actitud. En aquesta situació veiem que la noia s'ha quedat com més passiva. L'heu pensat? Sí, però és que té cara de psicòpata. Sí, fa por. Sí. Clar, és a dir, que si ella hagués reaccionat imposant-se... Potser és que et treu un ganivet i et mata llavors. Però una bufetada potser sí que li fa. Però una bufetada igual sí, diuen per aquí. Ara, imagineu-vos el dia després d'això. Com imagineu que entraria per la porta? Normal. Com si no hagués passat res. Sí. Imagineu-vos que aquesta relació continua. Què imagineu? Tornaria a passar. Acabaria pitjor. Sí. Acabaria pitjor? Perquè la noia s'ho creu, és molt probable que s'ho cregui i que el perdoni i que es deixi influenciar. Pot ser que durant uns dies la cosa estigui tranquil·la, però després les probabilitats de que això es repeteixi són més altes. Sí. Quan acceptem que algú abusi de nosaltres, això és una manera d'abusar, sí? Algú que no ens respecti, que algú ens maltracti, perquè això és una manera de maltractar, sí? Les probabilitats de que això es torni a donar i amb un nivell més elevat són altes. Sí?